La segona prova, i aguanta't el riure, no estic parlant del que li passarà a l'Inter dimecres al Camp Nou, tampoc estic parlant del que li passa a l'Estatut, però aquesta prova s'ha disputat avui a Igualada. Prova per parelles que van lligats amb una corda, han de superar diferents obstacles, gairebé 7 quilòmetres, la prova es diu La Gran Follada, perquè l'organitzen els Indis Polls, i a partir d'aquí, doncs, La Gran Follada, aquesta prova que s'ha disputat avui a Igualada, amb obstacles, mira, No, és que queden... a la Laia li ha agradat. Una fuetada. Amb obstacles per parelles lligats amb una corda, també un èxit total, ja veus que a casa nostra som originals, combinem esport, originalitat i també bon humor. Amb La Gran Follada arribem a les notícies de les 9, de seguida més tot gira Barça-Inter, aquesta operació Pichi a Catalunya Ràdio. Fins ara.